Personalment penso que hi ha tants tipus de pa de pessic com maneres de fer la truita de patates. Avui seguiré una recepta del blog La cuina de l'Olga, un blog que us recomano. Es tracta d'un coc d'almendrina, la crema d'ametlla de Reus. És absolutament espectacular. 250 grams de farina. La mantega és opcional per ajudar a desemmotllar. Sucre, glaç o llustre. 140 grams de crema d'ametlla. Un sobre d'impulsor químic. 4 ous de gallina. 2 cullerades de mistela. 180 grams de sucre blanc. 100 mil·lilitres d'oli de girassol. Un polsim de sal. I ara veurem com convertir tot això amb aquesta meravella no és màgia. És senzillament cuina. Endavant. Doncs ja ho tenim planxat. Ara muntem el robot. Podeu utilitzar qualsevol robot que tingueu. Aviam si soc una mica inútil per això. Ho podríeu arribar a fer a mà, però bueno. Si teniu temps i ganes, jo no. Ara sí, vinga. Busquem un bol ben vintage, afegim els 4 ous i comencem a poc, perquè no esquitxi. Molt bé. Un minutet i anem afegint el sucre. I ara li comencem a fotre canya, l'hem de treballar bé. I he estat uns 4 o 5 minuts. Mireu com va canviant la textura, com canvia el color, com es torna més espès, com creix el volum. I al final és que la clara de l'ou està capturant l'aire. Aquesta és la textura interessant. Ara tenim aire. I afegim l'oli. I el anem integrant. Ara la mistela. També la integrem. No costa gens. I ara li toca l'almendrina. Veureu que és un producte una mica espès, dens. Li costa baixar. Si et caus una piscina d'almendrina i ni que siguis una carbonell. No hi ha res a fer. És una crema d'ametlles. De totes maneres, quan cau i comencem a barrejar, s'integra superbé. Un polsim de sal. I ara tamissem l'impulsor químic i la farina. L'afegirem amb 2 tandes. Aquí es tracta d'intentar no perdre l'aire que hem guanyat al batre les clares. No és fàcil, s'ha de fer amb paciència. Que a moltes receptes llegireu movimientos envolventes. És com la lambada. Poc a poc, de dalt a baix i amb paciència. Finalment es va integrant. Ens interessa anar agafant les cantonades,
Hem d'evitar que ens trobem trossos de farina no integrada després i intentar perdre la menor quantitat d'aire, que evidentment se'n perd. Clar, jo no sóc un professional de pastisseria, però més o menys la idea és aquesta. Segur que algun mestre encara ho fa millor. Mireu que tota l'estona estic parlant d'impulsor químic, mai de llevat, perquè el Royal, per exemple, no és un llevat. És un producte químic que a certa temperatura s'activa i fa que la nostra massa agafi aire. És per això que aquest tipus de masses no tenen que reposar. No han de guanyar volum, no el guanyarien mai. El volum el guanyen al forn, amb temperatura. I d'una manera química. I ja ho tenim. Bueno, aquí tenia dues opcions. O utilitzar aquest motllo que em van regalar, que és així una mica influencer, o el de tota la vida. Avui m'he decidit per aquest més maco. El que passa que trobo que és una mica més difícil de treballar. Per exemple, aquí no m'he atrevit a fer una capa de mantega i farina per després desmotllar. He utilitzat un spray d'aquests industrials perquè per arribar amb la forma que té, per arribar a tot arreu se'm feia complicat. Bolquem la massa dintre el motllo i ara vaig intentar explicar el forn. Aviam com explico això. Jo tinc un forn normal i corrent. De fet, és un forn molt econòmic de l'Ikea, no és res de l'altre món. Inclús amb un forn així es poden fer coses. El preescalfem a dalt i a baix a 180 graus. Lo normal és que la safata baixi al mig, però com que aquest motllo és molt alt, el que haig d'intentar és que la part superior del motllo no estigui molt a prop de la part de dalt, si no se'ns cremaria, ni al contrari, baixar-lo molt i que se'ns cremi la base. Hem de tractar que el motllo estigui a una alçada mitja. A mi m'ha trigat 45 minuts, però ja sabeu que cada forn és un món. Com sabem si està? Doncs el de sempre. Busquem algun objecte on puguem punxar la massa. Si surt mullat, com aquest que veieu, que aquí això era als 30 minuts, si encara li falta, i quan surt completament sec i net, és que ja està. Jo als 30 minuts li he posat una capa de paper d'aquest de plata per evitar que se'm cremés. És el primer cop que treballo amb un motllo de silicona. He llegit per internet que l'haig de deixar refredar del tot abans de desmotllar. Com que no estava ple, ha sortit fàcilment. I aquí el tenim. Ara l'acabarem de guarnir amb una mica de sucre glaç. Bé, aquí el tenim. Segurament l'Olga el fa millor, i és el primer cop que el feia, però estic prou satisfet. El que em dóna la impressió és que aquest tipus de motllo fa que la part exterior del pa de pessic o del coc tingui una sobrecocció, o això m'ho sembla. No està cremat, però està torradet. I la cocció per la forma del motllo no és igual a tot arreu. Si us fixeu, la part interior està menys cuita que l'exterior, però en realitat per dins, si us hi fixeu, està ben cuit. I és realment molt bo. Aquestes taquetes que veieu es formen al forn, jo penso que és ametlla, perquè les fotos del blog original de la cuina de l'Olga també hi surten. És una recepta relativament fàcil, on obtens un producte que és bonic i que està realment molt bo. Ja trigueu.